efectivamente en el archivo todo el material que ingresa pasa a un protocolo de conservación preventiva, ¿no? De algún modo empieza por las propias instalaciones del archivo, que están dotadas de unos depòsitos climatizados, con temperatura y humedad controladas. Els documents no deixen de ser objectes i com a tal s'han de tractar en el seu aspecte de conservació. El que requereixen sobretot és que no hi hagi grans oscil·lacions, ni diàries ni estacionals, en les condicions de conservació, humitat, temperatura, etc. Parlem dels dipòsits, de documentació. Són els espais més importants de l'arxiu, és on la documentació ha de romandre més temps i la seva funció principal és garantir les condicions de conservació de la documentació, precisament. Hay un depósito especial para materiales más sensibles, sobre todo acetatos, nitratos, color, y se protege con fundas de conservación de pH neutro y se protege dentro de cajas adaptadas a los distintos formatos fotográficos, ya sean positivos, negativos, negativos en placa de vidrio. Sempre hi ha un procés de neteja física, sempre hi ha un procés de tractament físic. Una sèrie d'elements físics, el més perillós dels quals és la pols. Una pols que serveix normalment de caldo de cultiu de diverses patologies potencials que cal evitar. El tipus de material condiciona en bastanta mesura a quin dipòsit li correspon en aquella documentació. Aquí tenim un dipòsit que té unes condicions de temperatura i humitat més estrictes que la resta i, per tant, es reserva en principi els materials fílmics, els materials audiovisuals. Y luego, el gran proceso de preservación es también la sustitución de los originales en la consulta por digitalizaciones de los originales. Por tanto, la digitalización es un proceso básicamente de preservación del original. La digitalització és un bon sistema de preservació preventiva. Sí, la digitalització és una forma molt interessant d'apartar els originals de la seva manipulació quotidiana, diguem-ne, ¿no? Además, la tecnología digital nos permite una difusión mucho más amplia a través de Internet, sin necesidad de que el usuario se desplace al propio archivo. I després hi ha alguns suports que en aquest moment no ofereixen alternativa possible altra que la digitalització. Por ejemplo, el vídeo. Sobre concreto, aquí en el Archivo Fotográfico de Barcelona empezamos hacia el año 2004 ya con la digitalización y venta de imágenes por Internet a través de una web, con un crecimiento intenso, pero que es todavía insuficiente. De hecho, de los 2 millones de fotografías o más de 2 millones de fotografías que conservamos en nuestros fondos, están digitalizadas actualmente pues no más de un 3%. El problema de la digitalització, si hem de començar parlant dels problemes que planteja, és divers. D'una entrada, la digitalització surt cara. Cal comptar amb una partida pressupostària per fer digitalització. D'altra banda, la digitalització exigeix uns coneixements previs que van més enllà dels coneixements arxivístics, exigeix uns coneixements de software i de hardware. I, per últim, la digitalització de vegades s'avança als treballs previs imprescindibles. És a dir, el món digital és un món en evolució constant, per tant, els formats estan canviant, els softwares ens estan canviant constantment i a més, hi ha l'obsolescència ràpida del hard. Els discos durs tenen una vida demostrada de 3, 5, 6 anys. Antigament, un pergamí el podies deixar abandonat en unes golfes i si allà no hi havia un grau de... si no és que hi hagués un degoter, doncs aquell pergamí el descobries al cap de 200 anys, obries una caixa, oh, un pergamí! Això amb aquests documents ja no passarà. És a dir, o els mantenim o els perdrem.